Hola, bona tarda. Soc l'Anna Font, directora de l'Escola Salesians Sabadell, un centre que inclou les etapes d'infantil, primària i ESO. En aquest webinar us presentarem el que hem anomenat una escola connectada a la comunitat educativa. La nostra escola està situada al barri de Nostra Llar, a la zona de Sant Oleguer de Sabadell, i està distribuïda en dos edificis, un per a l'etapa d'infantil i cicle inicial i l'altre de tercer de primària fins a quart d'ESO. El nostre és un centre immers des de fa uns anys en un procés de renovació metodològica que ha inserit en el seu projecte eixos vertebradors com l'aprenentatge cooperatiu, el treball per projectes, un itinerari d'educació emocional des de P3 fins a quart d'ESO i la introducció dels ambients d'aprenentatge, educació infantil i cicle inicial. Durant el confinament se'ns va presentar, entre d'altres, un repte molt important. Com continuar mantenint, des d'una escola no presencial, un dels elements clau del nostre carisma, l'acompanyament. Aquest repte se'ns plantejava no només a nivell d'aprenentatges, sinó també en l'àmbit de suport emocional, de crear vincles. Com hem dut a terme aquest procés? En un primer moment, vam comunicar a les famílies a través de dues infografies com seria aquest tercer trimestre, centrant-nos en quatre punts d'interès. En primer lloc, com organitzaríem els aprenentatges? Com seria l'acompanyament tutorial? Presentar l'avaluació i garantir una comunicació fluida amb les famílies. Ens calia sistematitzar les eines que faríem servir. Vam incrementar l'ús de les xarxes socials de l'escola, Instagram i Twitter, així com la plataforma educativa Essentia. Vam establir com a eina de comunicació i organització de les tasques el Genially per la comunitat de petits, l'etapa d'infantil, i la de mitjans, primer, segon i tercer de primària. I a través del Classroom, amb la comunitat de grans, quart, cinquè i sisè, i l'etapa ESO. A partir d'aquí arribava el pas següent. No volíem renunciar a activitats importants i significatives del curs que calia que continuessin sent presents en el projecte de l'escola, però que són activitats que vam reconvertir en digitals. Totes elles ens van ajudar a seguir compartint entre els diferents vèrtexs de la comunitat educativa, alumnes, família i escola. D'una banda, un Sant Jordi diferent. De l'altra, el bon dia, un element identificatiu de les escoles salesianes. Els reptes proposats pel Centre Juvenil Salesian Sabadell i unes colònies virtuals. Us en farem unes breus pinzellades. Del Sant Jordi us en parlarà l'Eduard, professor de l'ESO, i la Judit, alumna de quart. Hola, bona tarda. Aquest any, quan vam començar a dissenyar el Sant Jordi, que li vam dir un Sant Jordi diferent, vam tenir clar que volíem fugir del que fèiem cada any amb la típica jornada dels Jocs Florals. De fet, des del principi del confinament, ja els hi vam enfatitzar als alumnes que fessin servir l'escriptura com a vàlvula d'escapament. Ja vam tenir el cap de fer servir diferents plataformes i aplicacions digitals per tirar-lo endavant. I el que va ser bonic va ser que el mateix dia de Sant Jordi van fer servir les xarxes socials per anar publicant durant tot el dia i cada mitja hora les diferents propostes i les diferents obres literàries que van anar creant els alumnes. I ara entraria la Judit. Bona tarda, sóc la Judit, alumna de quart del Salesian Sabadell. Vaig participar en dues propostes. La primera va ser una en què donaven una oració i a partir d'aquesta tu desenvolupaves una història. I vam poder trencar la rutina i per un moment deixar volar la nostra imaginació, creant un moment per escriure on tenies la llibertat d'expressar-te com volguessis. I la segona es diu Els cadàvers exquisits, que es basa en fer un poema del passat, present i futur entre un grup de persones i en directe. Cadascú de nosaltres havia de fer un vers amb un parell de paraules que ens tocaven a l'atzar. Aleshores, quan el creàvem, havíem d'intentar que tingués sentit amb el vers anterior, comptant amb les paraules que ens tocaven. Va ser un moment de pura creativitat i on ens inspiràvem els uns amb els altres. La veritat és que ho vaig gaudir moltíssim
i la gent va ser molt propera amb nosaltres. I ara la Mireia ens parlarà sobre els bons dies. Bona tarda. Soc la Mireia i jo us parlaré, com molt bé ens ha dit la Judit, dels bons dies. Els bons dies és una herència que ens ve de Don Bosco. Don Bosco és el fundador dels salesians. Ell feia les bones nits, que ho feia al vespre, abans d'anar a dormir, amb els seus joves. Nosaltres, aquí a l'escola, és un hàbit matinal que ens serveix com a recurs per treballar actituds i valors que són necessaris per l'evolució dels infants i joves. L'estructura dels bons dies és que es fa un tema setmanalment. El primer dia de la setmana es presenta el tema i els altres dies es va desenvolupant. Durant el confinament, continuàvem fent els bons dies. Els nois ho rebien via Classroom i ells ho podien anar fent. Però a partir de Setmana Santa vam pensar que era important que aquests bons dies els alumnes fossin els protagonistes. I així ho vam fer. Des dels alumnes d'infantil 5 fins a quart de l'ESO, cada divendres hi havia una petita representació, que era entre 4 i 5 alumnes, on ells responien una pregunta que se'ls hi feia. Va ser molt bonic perquè es veia des de petits a grans l'evolució en les seves respostes. Els divendres ho posàvem a Instagram, de tal manera que es podia obrir els bons dies a tothom, a tots aquells que ho volien veure. Encara que també ho continuàvem penjant en el Classroom per tots aquells que no tenien accés a l'Instagram. I ara us parlaré de les convivències, de les colònies virtuals. A l'equip de mestres teníem clar que no podíem deixar en els nostres alumnes sense l'activitat estrella, que per ells és molt important, aquestes colònies. Arrel d'una de les presentacions que es van fer per Sant Jordi, un dels llibres que van presentar va ser Harry Potter, van pensar que seria bo que les colònies fossin amb aquest centre d'interès. Llavors, les colònies virtuals van ser durant 3 dies i cada dia tenien 3 moments on als nois se'ls presentava el petit argument on després es desenvoluparia la resta del dia. Llavors, a partir de cada vídeo que ells rebien, ells havien de fer unes tasques. Ells ens enviaven amb una adreça de correu tant fotos com vídeos les activitats que havien fet i el que va ser molt bonic perquè va haver una interacció molt gran entre els mestres i els alumnes. Ara parlarà l'Albert Martorell, que és el pare de l'alumne de 5è, que ens explicarà la seva experiència com a família, com van ser aquestes colònies virtuals. Hola, bona tarda. Em dic Albert Martorell i sóc pare d'un alumne de 5è de primària. Parlarem sobre les colònies virtuals des del punt de vista de les famílies. Per nosaltres va ser tota una sorpresa perquè no hi comptàvem pas que haguessin colònies després d'estar del confinament. I quan es van dir que tenia una sorpresa, tampoc es imaginaven que seria unes colònies virtuals. Els pares es van poder implicar des del principi perquè ja vam haver d'imprimir una carta en què els nens la rebien, eren els invitats a l'escola de Salesians de Howards, i els quals durant 3 dies podien participar. Aleshores, a partir d'aquí, doncs, quan li vam donar la carta al nostre nano, realment va ser una sorpresa molt gran per ell, perquè no s'ho esperava, i per nosaltres va ser com un punt d'entrada de dir, bueno, doncs ara com van totes les colònies, i realment vam poder participar en les diferents activitats que anàvem fent els 3 dies que va durar les activitats. Va ser també molt interessant quan, per exemple, vam tenir un aniversari enmig de les colònies i aquell dia tocava pues, que s'inventessin una activitat de màgia, de fer un experiment de màgia. I com que hi havia un aniversari, doncs, se li van acudir doncs, que podíem fer és encendre les espelmes fent que una posa màgica. Tota la família vam poder veure aquest moment i va ser realment bonic. També, per exemple, quan l'últim dia, quan el tren de Hogwarts es va espatllar i els nens havien de tornar a casa seva pel seu propi mitjà, amb patinet, amb patins, amb bicicleta, doncs
vam decidir doncs, poder tornar en bicicleta cap a casa, en Jaume, i vam fer una altra experiència en família a l'aire lliure, en aquest cas al bosc, que després d'estar tancats a casa tantes setmanes també va ser realment interessant i bonic, no? Perquè en aquell moment sortia al carrer era complicat i fer una activitat en família doncs, encara més. I realment doncs, el fil conductor de Harry Potter ha estat molt encertat, creiem nosaltres, perquè és una història que molts nens la coneixen i l'han viscut durant els darrers anys. I és d'agrair que els mestres de primària facin fet aquest esforç quan realment ja no hi comptàvem. I està molt divertit veure com penjaven els vídeos, com s'implicaven, com feien escenes de la pel·lícula perquè els nens fessin el repte a continuació del vídeo i el poguessin tornar al públic. I realment doncs, ha estat un esforç que val la pena valorar. Moltes gràcies. Aquesta idea d'acompanyament compartit la vam aplicar també a l'avaluació. En un primer moment, els docents van fer una selecció dels criteris d'avaluació acompanyats d'activitats que es durien a terme per treballar-los i com s'evidenciarien els diferents nivells d'assoliment. Aquest document es va compartir amb les famílies per correu electrònic. Al llarg del procés d'aprenentatge, es va oferir als alumnes uns ítems de reflexió sobre el que hem après durant el confinament a tots nivells. En un moment final del trimestre, s'ha convocat a les famílies a una darrera videotrucada on l'alumne, la família i el tutor o tutora han mantingut un diàleg a l'entorn de tot el que s'havia recollit. Estem contents de l'acompanyament d'aquest període i, de fet, així també ens han expressat les famílies. Contents d'haver mantingut l'escola tan viva. Ja estem treballant en el nou curs per seguir donant resposta als reptes que se'ns presentin. Moltes gràcies.